Perdona, així dins no es pot menjar. Has d'anar-te'n fora o el guardes. Ho sento, però així no pots. ¿Qué tal? Bé, Este café es una merda. sí, ja ho sé. Bueno, te acostumes. Suposa. Tienes ganas de anar-se'n a casa, no? Pues el treball està bé. Molt bé. I demà per la nit? Demà per la nit follant el meu nòvio. Millor encara, no? Som tots igual de pesats. M'ha apuntat a francès. Je ne sais pas parler français. Tenim descompte. Sí, tot el personal universitari. Sabies que se'l volien llevar? Ah, sí? Són uns fatxes. I ara que s'està parlant del nou conveni, ja s'està dient de convocar una vaga. Per descompte. Per descompte i per tot en general. Que tu no has vist com està el pati? M'ha vegis. En tinc unes ganes. És que ja va sent hora. Bueno, bé, de la vaga també, però dic de les classes de francès. Serà com tornar a escola. Perquè tu què? Què parles tu? Do you speak English? Un poc. Yes, no. The sky is blue. The coffee is hot. El silence please. El yellow submarine. Bé, tot això però en francès. I quan comences? Esta vesprada a les 6, de 6 a 7. Jo esta vesprada tinc una altra reunió. I com va la cosa? No sé. S'està parlant de fer una llista unitària. Però tu en primer lloc, eh? Home, clar, és que si no, no l'acceptarem. Has sentit el que li han fet a Puigades? Què li han fet? No ho has sentit, de veritat? Se l'han carregat este matí. No fotes. Fulminant. No ho havia sentit. És que es veu que hi ha canvis. Ja. El programa de divendres el vas veure? Nah, per damunt. Si t'he de ser sincer, no m'agrada massa el que es fa per així, saps? A nosaltres tampoc ens agrada, però el públic és el que demana i ahir nosaltres ni entrem ni eixim. Bé, què? Què passa? Però no el vas veure, de veritat? A veure, he sentit que algú arriba contentet, no? Li sembla poc? Sembla normal. Sembla normal. Si convides al programa un personatge així. Bé, només 4 ignorants mal informats no devien saber encara que el tio és un alcohòlic. Ah, doncs jo no ho sabia. No, ja, clar. No, no te preocupes, no m'ofenc. Jo el que volia dir és que el departament de producció està per aquestes coses, no? Estan per això, si no, per a què estan? Polítics. Ara arriba qualsevol cabró que no sap fer-la en un canut i si és de la corda, puja com la bromera. Canviem de tema que no em vull cremar. Molt bé. Al final anaves al concert. Sí, va estar molt bé. I vas veure estos? No, la veritat és que vaig anar amb una amiga i no em vaig fixar si estaven o no estaven per ahir. A mi m'hauria agradat anar. Bueno, em sembla que este cap de setmana fan alguna coseta. Podien quedar, no? Sí, estaria bé. ¿Es el llibre de primer de francès? Sí. On l'has comprat? Així en recessió el tenen. 20 euros de l'ala. 20 euros. Sí, filla. Treuen diners de tot. Me'l deixes. Clar. Espera. Ten. Tu ja has donat francès? No, mai. I tu? Fa molts anys. I no has fet la prova de nivell? No, jo preferisc anar a poc. Jo sí que vaig fer-la, però m'han posat així, en primer. Clar, si no sap francès. Mon pare veu tots els anys el tour. Això està bé. No sé, millor tindre un estimulant segon que un pobre i miserable primer.
No creus? Me'l deixes una altra vegada, per favor? Sí, filla, sí. Volvemos a buscar jugadas de ataque. Ataca el Almería, Alberto. Intenta ahora Chico, el central de la Almería, retrasa atrás para Santi Acasiete. Sergio ha protestado antes el penalti que yo No te'l vols menjar, no te'l menges. Clar, però si no da pressa a viure de l'aire, tindré que menjar-me'l. Però que és pel teu bé. No sé per on començar. Pues li dona igual per on comences. Clar, lo important és com s'acaba. No, lo important és que te'l menges. No m'agrada el peix. A més, així que mana. Però pares emperador. O sigui, que és el peix menys peix que n'hi ha. Ja no té cua, no té espines. És com, mira, com si fos la vaca de la mar. Això. Segur que el metge, a aquests moments, s'està fotent un entrecot de mig quilo. Pues perquè podrà. Perquè li compraran. Ja estem igual. M'importes un entrecot? En porté dos. ¿M'heu deixat alguna cosa? No, és que jo no sabia que venies a sopar. Ja, jo tampoc ho sabia. Bueno, però t'he fet un plat per si de cas. Estic rebentada. Tenim conflicte a la vista. No hi haurà llista unitària. Més caïnisme és impossible que Te hi l'ho he dit hagi. 1000 vegades. Deixa'ls estar. Són uns hippies amargats. Jo no segur que tinga el suport suficient. No sé, pensaran que sóc una candidata dèbil, com sóc dona, però això segur. És que hi ha encara molt de masclisme soterrat. A la millor és que coneixen millor a Martí en l'organització. No sé, és que no és això. És que nosaltres, com sempre, hem de fer el doble per demostrar que valem igual. Que és subtil, clar, que ningú em dirà que no em dona el seu suport perquè sóc dona, però a l'inconscient està. Encara hi ha moltes finestres per obrir. Ja, però jo pensava... I jo també, emperador? I ho ha dit 1000 vegades. No sé ja. No t'ho penses menjar o què? Jo vull que un entrecot. Quina hora entres? A les 10. Has sentit de qui parlen per a substituir Puigades? He sentit els rumors. Quina loteria li tocaria al cabro, eh? És que les coses es mouen. I qui es mou no hi serà foto. Sí, així és. Deixa'ls estar. L'altre dia em vingué una que volia que li anara a buscar jo el llibre, com si no tinguera jo una altra cosa a fer. Però no li donares el mapeta. Clar que sí, però fins i tot no el trobava. La xiqueta no el trobava i volia que anara jo a buscar-lo. No ho faries. Mon Dieu, no. A més que ens ho han dit, eh? Clar, però Laura encara no se n'ha inventat. Laura. Sí, filla meua, Laura, t'estranya. A mi d'eixa no m'estranya res. Què passa? Que et malacostumen. I li ho vas dir, no cregues, li vas dir. Laura, que s'agafen, li dones el dit i s'agafen el braç. I saps què em va dir? Que també era el nostre treball, toca't el nas. Aquesta xiqueta ens acabarà fotent a tots, eh? És que per culpa d'aquesta gent que al final no ens fem respetar. Clar, com al final saben que venuts que n'han de trobar, el xic amb el qual vaig quedar el divendres passat, o deia, o et poses ferm, o al final és que acaben passant-te per damunt. Tens una fe, eh? No, no entenc res. Heu de tornar a quedar. Vam dir de quedar el divendres. Però no sé, és que no estic massa convençuda. És que és un poc xulet, i jo ja n'estic farta dels xulets. Bueno, què fem, entrem? Per a 5 minutets més. O 10, si vols, si jo no tinc pressa. Home, mira qui està així. Hola, què tal? Digues ara? No, ara no. Tinc una reunió. Altres instàncies, no? Els rumors volen. Sí, més o menys. Les coses es mouen.
I que es mou no ix en la foto. Sí. Però els canvis són bons, no? Sí, suposo que sí. Tots ho són, al final. Es fan canviar la perspectiva. No t'agradaria canviar a tu? Clar, a millor. Per cert, ja he vist la nova maquilladora. I què? Increïble, no? Expectatives acomplides. Impressionant. Se'n recorda de que te la va renovar. I aleshores qui tenim de nou? Tenim a Xavi, tenim a Andreu i tenim a Dani Company. Dani també? Millor tenir-la amb nosaltres que no encontrar, Sí, tens raó. I has parlat amb... Amb Helena? No m'ha agafat el telèfon en tot el matí. Quina casualitat. No comptes amb ella. No la descarte del tot, no et cregues. Per si de cas no comptes amb ella. Escolta, jo... t'he portat un regal. Per què? El teu aniversari. Però si queda més d'una setmana? Ja, però... m'he decidit, no he pogut aguantar-me. I a més és la meua manera de dir-te que... Que xulo! Que m'importes. Tu a mi també m'importes molt. Gràcies. Pagues i ens anem? Sí. Sí. Hola. Hola. Tinc bé l'hora? Sí. Gràcies. T'agrada la classe de l'altre dia? No molt. I això? No sé. El professor fa massa bromes. Estigué divertida? Sí, però... Així no van ser. Per a què vull jo saber què li va passar l'altre dia amb la seva nòvia? No m'interessa. Ai, xica. Per a fer bromes ja tinc els meus amics. Has fet els exercicis? Saps quant temps fa que no menges xulles? 3 anys. 3 anys i 5 mesos. Això és el que fa. Oh, unes botifarres, unes llonganisses, un blanc i negre. Me'n vaig. No em quedes a sopar? Tinc reunió. Te'n recordes de lo que te vas dir pa este divendres? Este divendres? Et vas dir que igual tenia clar? La última vegada. Queda tu dissabte? Però que no puc dissabte, les meves amigues no poden. Perfa. La última vegada. Perfa. Te ho jure. Em fica nerviosa. No serà per a tant. Que sí, Joana. Que si no fora per esa xiqueta, la classe seria perfecta. A començar. Professor, això s'utilitza? Professor, el tema l'acabar en «ui». Professor, i no para. Perquè tindrà interès. Que no, que això no és interès. Això és... Que això no és interès. Això és obsessió. Perquè a més, què més li té? Si total se va morir igual. I si no, quan parla del seu nòvio? El meu nòvio ha estudiat econòmiques i treballa en una multinacional. Segur que és el Burger King. Què li passa a Ise? Ni idea, un fatxa. Està lliure. Sí, clar. Estàs enfadat? Enfadat? Per què? És que les coses són així. No, jo pensava...
Esperava que em donarien... Però, en fi, felicitats. Gràcies. Serà estrany, no? Gitar-se amb la dona que et dona ordres en el treball. Igual és excitant. Mira, sobre això... Bé, és divertit, però... Els dos sabem que m'he estat veient altres persones. Igual seria millor deixar-ho així. Clar, ho entenc. No seria convenient embolicar les coses en el treball. No, de veritat. Ho entenc perfectament. No seria bo que ell se n'assabentara que t'has estat follant els dos? A veure què donava més rèdit, no? Què dius? Si està casat i només ha sigut sexe oral. Passa res, de veritat. Simplement eres una mala puta. No, no ho soc. Sí, sí que ho eres, clar que ho eres. Si ho sabré jo que en tinc la patent. I no és dolent ser, no, que tots ho som en major o menor mesura. Però és clar que la mesura és descomunal. I almenys podries tindre el coratge de confessar-ho. Almenys podries tindre el coratge de confessar-ho. Hola. Hola. M'he canviat de grup. Ah, sí? Sí, vaig parlar l'altre dia al professor i em va dir que si vull puc anar al de segon. Estaràs contenta, Sí, perquè, ja saps, per a la gent com vosaltres, que es dona el mateix, estava bé el ritme que seguien, però a mi, jo vull progressar. Avui en dia, en les empreses, et demanen quan més millor, saps? Sí, sí. Per a la gent com nosaltres està bé. No t'ho prengues a mal, però a la gent que tenim tota la vida per davant, tenim que espavilar-nos si volem ser algú. Ja, clar. A la gent com vosaltres, que teniu tota la vida per davant, ho heu de fer. A veure el rellotge, me'l deixes? Bonico, me'l va regalar el meu nòvio. No te l'estimes? Sí. És difícil perquè hi ha moltes estructures de poder i els treballadors i les treballadores hem de saber manejar els fils, saber amb qui he de parlar, qui és amic de qui. El mateix sindicalisme s'està adaptant, perquè de què serveix tindre idees o teories si després no les pots aplicar? Realment important és els pactes amb el poder. Estar en la foto. Si et mous no surts a la foto, m'entens? Sí. Clar que ho entenc, sí. I és interessant, Però si vols que siga sincer, estic molt cansat. Ha sigut una setmana dura i no tinc ganes de parlar ni de sindicats, ni dels treballadors i les treballadores, ni de feminisme, ni tot això. Estic fart. Així que, mira, si vols fer-me un favor i fer-te un favor, el millor és que calles, que pagues i que vinguis a ma casa, a que em nugui al llit i te folle fins a deixar-te ser. Que en definitiva és el que estàs demanant a crits. I t'assegure que no has de tindre una oferta millor esta nit.